Això és lo bonic de l'esport, acceptar que un altre ha sigut millor que tu i que et farà superar-te per la pròxima vegada. I l'esport ens dona milions d'exemples. Nadal Djokovic, tio, és un plaer poder veure això, 6 hores. Nadal està a 10 centímetres de posar-se 5-2 o 4-2 o 5-2 en el 5è set. Per 10 centímetres perd la final. I va i dona la mà, tio, i diu, Djokovic, ets un puto crac.